Les illes es converteixen en centre neuràlgic de l'art en la inauguració de la Llum de la Nit a Eivissa. L'exposició recull una quarantena d'obres de la darrera etapa de Miró, moltes de les quals ni tan sols havien estat exposades abans. El següent reportatge els convidem a viatjar per l'univers mironià. Ja es poden contemplar a les illes les obres de la darrera etapa del pintor Joan Miró, una de les més desconegudes de la seva carrera. L'exposició itinerant La Llum de la Nit reuneix més de 40 obres entre pintures, escultures i un tapís, moltes de les quals no havien estat exposades mai abans i fins i tot dues ni tan sols han estat catalogades encara. Una oportunitat única per apropar la figura del cèlebre artista a ciutadans i visitants. Pensaba que estaría bien hacer una exposición de Miró cuando vivía en las Baleares, ¿no? Que en esta época viajaba mucho menos, estaba trabajando en Mallorca, y hacer una exposición que pudiera ser interesante no solo para la gente que no ha visto nunca Miró, pero gente que ya lo conoce muy bien verá cosas que no ha visto nunca, ¿no? La Mediterránea alimentaba culturas, y la Mediterránea alimentaba el ánima de Miró, desde Barcelona fins a Mallorca. I aquesta col·lecció de 40 peces a Eivissa ressona l'ànima de Miró mediterrània. L'exposició La Llum de la Nit de Joan Miró es va estrenar el passat 30 d'abril al Museu d'Art Contemporani d'Eivissa. Una iniciativa insòlita, ja que mai abans s'havia fet una mostra institucional de Miró a les Pitiuses ni tampoc a Menorca, on es desplaçarà l'exposició a finals d'agost. A les darreries de l'any, la mostra arribarà a la Fundació Pilar i Joan Miró de Palma. ...25 pintures, 14 escultures i un tapís de grans dimensions que són exhibits per primera vegada en un espai cultural i que mostra un Miró rupturista i renovador, però també reflexiu i poètic. Delimita un poco esta época de Miró del final. Y yo creo que lo que quería enseñar un poco era que no es una obra conformista ni tampoco de una persona muy mayor, es una persona, me parece todavía, como obsesionada con la innovación y con seguir estando al día. Es una persona, Miró, que estaba muy al tanto de lo que sucedía en el arte. Ell ya era un home gran y es podia considerar com un avi, que amb 80 anys creava unes obres totalment avantguardistes, no conformistes i molt subversives. I hi ha aquesta lluita de Miró contra Miró. Una vista fonamental a un artista, que és la búsqueda de nous camins. Cada quadre és un camí a lo desconocido. Y en este sentido, esta exposición actualmente en Eivissa es única y tiene una intimidad desconocida. En aquesta quarantena d'obres de les dècades 1960 i 1970, el creador català, que va viure 27 anys a Mallorca, insisteix en temes com les dones, els ocells i els astres. Y yo creo que la mujer que pinta tiene relación a las fuerzas telúricas, a la madre tierra, a la idea de la vida y de la continuidad de la vida, la fertilidad y estas cosas. Y el pájaro es más bien, si la mujer es como el emblema de la tierra donde vives, el emblema del artista, de la juventud, de la libertad, del vuelo, de ascender de la realidad e entrar en este mundo onírico de la imaginación. Però no només desenvolupa un llenguatge abstracte de dones, ocells i astres, sinó que també explora la manera de plasmar-lo amb els materials. Son obras con muchos materiales que son muy pobres. En ese momento, Miró ya, sus obras alcanzaban unos precios muy altos, ¿no? Pero en vez de estar realizadas con materiales carísimos, él pintaba sobre plástico, cartón, chapas de madera, papel de embalar, masonita, planchas de hierro desechadas,
Y estos cuadros que compraba en mercadillos, también hizo una serie de telas quemadas cuando, durante la época de los movimientos estudiantiles del mayo del 68. La poesia dels francesos simbolistes va ser important en l'obra de Miró, igual que Miró va influenciar molts d'altres artistes. És el cas de l'artista alemany Erwin Bechtold, resident a Eivissa des de fa més de 50 anys i un dels membres del ja desaparegut Grup 59. Miró ha entrado en mi vida y entonces, claro, también lo menciono continuamente hablando de las influencias o de mi mundo, está incluido en mi mundo, como nadie. Miró siempre se queda un poco de un milagro detrás, siempre se puede esconder, se puede encontrarlo escondido. Aquesta mostra pertany a una col·lecció privada de la família que ha tingut la voluntat expressa de donar a conèixer aquestes obres, moltes inèdites, i que ha comptat amb el suport de l'Institut d'Estudis Baleàrics. Malgrat tot, el net de Miró lamenta que el seu avi encara no sigui molt conegut a les Illes. Jo penso que Joan Miró encara no és molt conegut a les Illes perquè és una persona que va morir a Mallorca i la gent el té com si fos un més de la família. Però a mi em fa mal perquè a tot el món ens demanen exposicions, i ens demanen exposicions de la darrera època i d'escultures, pintura, des de Taiwan fins a Chicago i fins a Àustria i fins a Xile, i han passat molts anys des de que va morir el meu avi, fa 30 anys que va morir a Mallorca, i avui inaugurem a Eivissa una mostra, gràcies a la visió del comissari Enric Juncosa, perquè si no, no s'hauria fet mai. Aleshores, és una mica la polèmica de que a casa de Ferrer cullera de fusta. Així les Illes es converteixen també en centre artístic i cultural gràcies a aquesta exposició de Miró, un artista genial del qual actualment hi ha exposat el seu llegat de manera itinerant per mig món. Un galerista seu li va dir: Joan, què estàs pintant? Això no ho vendrem mai. Has cremat una tela, has pintat damunt un plàstic, has pintat damunt una planxa de ferro. Què estàs fent? No et preocupis, home, això es vendrà d'aquí 35 anys. Ella sabia que això era inventible al moment, però tenia aquesta necessitat de confrontar-se als cànons acadèmics i pictòrics del seu moment. Que Miró és un artista universal perquè utilitza un llenguatge que es universal, aunque esté muy enraizado en el paisaje del Mediterráneo. Él hablaba siempre que había trabajado en que sus ejes eran un poco Mallorca y Tarragona, de donde era su familia, de Mont-roig, pero sin embargo utiliza pues símbolos que están en todas las culturas. Es un personaje increíble.